En l'àmbit de l'experiència de pacient, hem detectat certes necessitats formatives que afecten a diferents perfils. És per això que des de l'Observatori oferim activitats formatives que van dirigides tant a professionals com a pacients. Pel que fa a les activitats formatives dirigides a pacients, la finalitat és oferir-los eines perquè puguin tenir una participació efectiva en totes les innovacions i tots els projectes que es duen a terme referents a experiència hospital en l'àmbit sanitari. També s'ofereix formació dirigida a professionals de la salut que tinguin interès en avaluar i millorar l'experiència pacient dels seus serveis. Aquestes formacions es divideixen en un àmbit més acadèmic, on es treballa els conceptes i les metodologies d'avaluació i millora d'experiència pacient, i un àmbit més pràctic, on es baixa la formació a un nivell més de servei per tal de millorar aspectes concrets d'un servei específic. Un dels exemples concrets on ja hem fet activitat formativa seria el curs Aliclínic que hem fet en col·laboració amb la Fundació Alícia. En aquest curs s'ofereix una sèrie d'eines dirigides a professionals perquè siguin capaços de transmetre coneixements sobre alimentació i cuina als seus pacients quan aquests ho requereixin. Un altre exemple serien els cursos de formació específics d'experiència de pacient que hem fet tant en l'àmbit de l'hospital com oferts a l'àmbit de fora de l'hospital i que estan dirigits a oferir aquestes metodologies per als professionals que tinguin interès en avaluar i millorar l'experiència del pacient. Pròximament estem preparant un curs intensiu de formació en experiència de pacient dedicat a tots els professionals de la salut que hi tinguin interès i que tindrà lloc els dies 1, 2 i 3 de febrer de 2023.